Des de principis de març, moment en què va iniciar-se la crisi del coronavirus, podem dir que s'ha produït un canvi en les nostres vides. Des dels governs, fa 15 dies que estem prenent mesures per combatre aquesta emergència sanitària i evitar la ràpida propagació del virus. Les més contundents han estat tancaments d'equipaments de tot tipus, com les escoles i els espais públics. Demà farà una setmana que el govern espanyol va decretar l'estat d'alarma i a partir d'aquí s'han establert noves mesures amb les conseqüències que ha suposat de reducció de la mobilitat, de canvis en el nostre entorn laboral, de restriccions per al comerç i el consum i de supressió de qualsevol relació de caràcter social i de lleure, en definitiva, el que coneixem com a confinament. És clar que és un trastorn de la nostra quotidianitat i que provoca molta incertesa en el nostre dia a dia, però també que ens hi hem d'adaptar per al bé comú, per al bé de tots i de totes. Des d'aquí vull aprofitar per fer una crida a la tranquil·litat de masnovins i masnovines, a qui també us agraeixo la col·laboració en el compliment de restriccions i mesures decretades. Les nostres accions o inaccions tenen conseqüències envers la resta de persones i amb l'esforç de tothom ens en sortirem. També vull fer uns agraïments especials a les persones i col·lectius que us esteu abocant a fer front comú per parar aquesta crisi sanitària, al personal sociosanitari, a la llau de persones voluntàries que us heu ofert per col·laborar, als treballadors i treballadores municipals i a les famílies. Com a alcalde i amb el govern ens hem posat al capdavant per gestionar aquesta crisi que ens ha pertorbat a tots. És la nostra responsabilitat com a servidors públics del Masnou. Hem de quedar-nos a casa, però alhora ho hem de fer compatible amb l'exercici de la nostra responsabilitat pública. Per això, tal com hem anat informant, hem aprovat un pla de contingència interna i també estem prenent mesures de futur per pal·liar les conseqüències socials i econòmiques que ben segur i malauradament generarà i també està generant ara mateix sobre la nostra població, sobre les persones. És la nostra prioritat atendre-us i per això treballem per posar en marxa noves mesures en breu. No sabem ni quan s'allargarà ni com acabarà aquesta emergència, però sí que sabem que masnovins i masnovines hi esteu disposats a col·laborar de manera exemplar i que ens doneu molta força per afrontar-la. Ho agraeixo i us demano que mantingueu la calma, que sigueu comprensius, que feu cas de totes les recomanacions perquè puguem tornar ben aviat a viure en plenitud arreu i al Masnou.